pocs segons requereix Gustavo per omplir de vida una pàgina en blanc. Amb 80 anys ja ha firmat gairebé 5.000 obres, però encara bull de creativitat. Estic ple d'idees. Comença a veure teles en blanc, és un perill, perquè comença tot d'una... comença a pintar, jo no dibuix quasi, dibuixo en els blocs, però a la tela ja vaig directe en sol i negre, amb un pinzell prim i comença així a pintar. Avui ha presentat a Palma un catàleg que recull la seva trajectòria des de l'any 1956. En les seves obres primerenques, pocs reconeixerien l'estil colorista i surrealista que caracteritza Gustavo. És una mescla, és un caleidoscopio, és un surrealisme amb personatges grotescs i situacions absurdes. Això seria la frase que ha dit. És totalment identificable, no se confon amb cap altre artista, i aconseguir això és molt difícil. Gustavo és un artista molt arrelat a Mallorca, on resideix des de fa 20 anys. La seva obra, però, ha viatjat arreu del món, des d'Alemanya fins als Estats Units. Els seus 80 anys els completarà amb una exposició d'escultures al Passeig Marítim de Cala Rajada i una altra que recollirà les seves creacions pictòriques més recents.